El següent convidat és periodista i escriptor i ha publicat diverses biografies sobre grans personatges catalans perquè defensa que és així com es pot fer una radiografia de Catalunya, coneixent a la seva gent. Ara ha vingut aquí per presentar-nos la seva última obra, que és Vida secreta de nuestros médicos, una dissecció de la vida de 20 metges, figures claus en el camp de la medicina. Genís Cinca, bona tarda. Bona tarda. I gràcies per ser amb nosaltres. A vosaltres. 20 metges entre els quals hi ha Dexeus, Ramon i Cajal, grans noms com aquests, no? Grans noms que tothom sonen, però ningú sap qui eren realment. Exacte, perquè un Dexeus o així potser sona més, però un Josep Trueta potser no tant. Potser no tant, i potser no tant perquè es va fer conegut i que actualment les seves descobertes encara són vigents, després de 60 anys. Quant temps has dedicat tu per investigar sobre aquests metges, finalment, i per acabar publicant el teu llibre, no? Jo crec que la feina de periodista és contínua i no admet descans, i que això és una feina que devia començar l'any 99, quan publico a La Vanguardia precisament un dels capítols que hi ha aquí sobre el Dexeus, justament. Aleshores, a La Vanguardia no va interessar seguir aquestes històries perquè eren massa llargues i enrevessades. De fet, em ficava massa amb els personatges. I aleshores... Què vol dir? Que els hi traies coses negatives? Sí, evidentment. Aquests grans personatges hi són per entendre'ls, i per entendre'ls s'han d'entendre i comprendre les coses negatives. Per exemple, que en Ramon i Cajal era un home tremendament arrauxat, un rebel de la classe i un gamberro, en definitiva. Un gamberro, dius. Però el fet d'entendre que era un gamberro, entens per què va tenir l'impuls, la dèria i la satisfacció de fer la seva gran descoberta, que 110 anys després encara és vigent, la teoria de la neurona. Si ell no hagués sigut un rebel de la classe, no hagués tingut l'esma i, diguem-ne, la rebel·lia per fer aquest descobriment, en contra de viento i marea, com es diria. O sigui que va aplicar tota aquesta rebel·lia al camp de la neurologia. Efectivament. Com va ser això? Doncs senzillament ho fa en una ciutat que es diu Barcelona, que és aquesta, en un moment de plenitud social i cultural tremend de la ciutat, que és l'any de l'Exposició Universal del 1888. Cajal arriba aquí amb una mà al davant i l'altra al darrere, decidit fer el que més bé sabia, i aquest és un altre punt negatiu segons la família, que era dibuixar. I comença a dibuixar els esquemes topogràfics dels talls de cèl·lules neuronals i amb tanta perícia que descobreix precisament quina és l'estructura íntima de la neurona, allò de la sinapsi que ens ensenya a l'escola, i la connexió elèctrica que permet el per què el pensament funciona dins del cervell. Aquest descobriment és tan important i tan profund, per cert amb telescopi òptic i no electrònic, que no sorgiria fins 25 anys després, que 110 anys després aquest dibuix encara és vigent i se segueix a les escoles de medicina a tot el món. Per tant, és l'espanyol més universal i més útil que ha donat la ciència al nostre país. I amb quin objectiu vas decidir tu fer aquestes biografies d'aquests metges? Un cop obres l'olla dels científics, catalans sobretot, t'adones que cap se n'ha fet la biografia o la reinterpretació històrica. Per culpa del franquisme, per culpa de la seva complexitat, per culpa de molts aspectes, per culpa de que els periodistes tenim sempre molta pressa i afrontar aquests personatges de manera còmoda i eficaç vol temps. Aleshores jo el que faig és encavalcar diversos personatges i un et porta a l'altre. El Dexeus, per exemple, et porta el doctor Roig i Reventós, que és un dels primers obstetres que va haver-hi a Espanya i un dels primers que de fet comença a adonar-se, com el Dexeus, com a deixeble seu, Dexeus avi, estem parlant dels anys 30, s'adona que seria interessant que perquè les dones no morissin tant en el part, poguessin poder tenir els fills en una clínica especialitzada i no pas a casa, a la casa particular. Això pel doctor Dexeus suposa un enfrontament tremendo amb uns personatges que el doctor Minyana recordarà, que es deien les comadrones, de grat record per una certa generació de gent, i a més s'enfronta a un tòpic, que és el tòpic de tenir a les criatures a casa, que aleshores envoltava tot un fet social i cultural molt important. En aquella època, avui, això de tenir la criatura a la clínica, avui, malament... Avui és normal, però el doctor Dexeus s'enfronta a tot un sistema social... S'havia de néixer i morir a casa. Exactament. Doncs el doctor Dexeus és el que canvia, imagina't, destrossa aquest tòpic social i fa que a partir de la clínica Mater a l'avinguda Tibidabo
les noies comencen a adonar-se que tenir una criatura en un lloc creat expressament per això és més higiènic, és més segur i sobretot evita mortalitat infantil i la de les mares. Tu dius que el llibre que és ambidextre, ell, el Deixeus. Sí, és el secret. Cada personatge d'aquests 20 tenen un secret que els delimita i fa que estiguin en aquest llibre. Qualsevol que no tingués secret no podia estar en aquest llibre. I tots tenen un secret. I el del... Exacte. El doctor Deixeus era molt sol·licitat, de fet treballava 24 hores, pràcticament, era tremendo perquè el podien anar a buscar a casa a les 4 de la matinada i ell assistia, amb un maletí encara més tremend de 24 quilos per l'instrumental, però el que el diferenciava dels altres és que podia treballar el doble. La gent no ho comprenia, però és que quan es cansava d'un braç podia utilitzar l'altre amb la mateixa força i poder aplicar la mateixa tècnica. Per tant, era ambidextre totalment amb les dues mans. Podia aplicar la mateixa destresa amb dues. Però es veu que ara ja la seva nissaga ja ha desaparegut o Amic. ha passat alguna cosa estranya, no? O no? S'explica en el llibre, en el capítol corresponent, i efectivament un dia el fill petit, i aquest detall és importantíssim, del doctor Deixeus, es troba que la clau de la Fundació Deixeus no li entra al pany que ell mateix. Per explicar aquestes històries tan íntimes de la medicina t'has de traslladar en el temps i entendre què va significar ser el fill petit del gran doctor Deixeus, d'aquest ambidextre. I és que el fill petit, el Santiago Deixeus, se li van permetre moltes més coses de les que s'havia permès als altres germans grans. Jo crec que en aquest tret biogràfic hi ha el secret del per què un dia la clau no t'entra al teu despatx. I el per què els teus col·legues, que potser no has tingut prou en compte, t'han volgut donar l'esquena i t'han volgut fer fora de la teva pròpia clínica. I entendre això és entendre com era també el seu pare. Un home extremadament rigorós que va decidir amb el fill petit no aplicar la mateixa rigorositat. El va com mimar. El va mimar en excés i aquesta... El va viciar, una mica. El va viciar, exacte, diguem-ho així. El Santiago Deixeus es converteix en el gran mediàtic, metge mediàtic de l'Agoix del Caviar, l'Agoix Divin de Barcelona, a la cara visible dels Deixeus, i en aquesta festivitat hi ha la mateixa llavor que enfonsarà la nissaga, que és com ha estat realment, perquè ell s'ha hagut d'anar de la seva pròpia clínica. I tu, per investigar això, t'has trobat sempre les portes obertes? No. Per què ara m'anaves dient això i jo pensava... Les portes sempre estan tancades. La família Deixeus no voldria que les portes, no, evidentment que no. Les portes hi són per estar tancades i per precisament tancar secrets. Però el secret dels periodistes, tu ho saps molt bé, ho demostra el fet que aquest llibre, el qual li vaig portar a la Mireia fa ni més ni menys que 5 dies, està totalment ratllat i llegit, la qual cosa no és normal. És així. Doncs en aquesta dèria, en aquest fanatisme, en apassionament a la professió, hi ha el fet de poder obrir les portes, trobar els amics i els contactes que t'explicaran certes coses d'aquests personatges. Un cop trobes aquest filó, la història l'expliquen els altres. Tu simplement transcrius el que et van narrant. Ho has d'ordenar, ho has de verificar, evidentment. Tot el que s'explica aquí és cert, està comprovat 3 vegades, que és com has de comprovar les coses, i al final la història flota a superfície per si sola, la veritat. I no t'ha portat problemes amb les famílies d'algun d'aquests que has dit la veritat? Hi ha un que et persegueix. O encara no? Sí, però no poden dir res perquè el que s'explica en aquest llibre és cert. Per tant, qui tingui alguna cosa, qui digui que hi ha alguna falsedat, que me la demostri, perquè jo li demostraré que no és veritat. No hi ha cap línia ni cap afirmació d'aquest llibre que no siguin certes. I de fet no s'explica de manera que pugui ofendre. No, és que jo no vull fer mal a ningú. Exacte. Si t'explico això dels Deixeus és perquè forma part d'història del nostre país, que no s'ha fet, que no s'ha explicat, i entendre-la pot poder evitar problemes a futures nissagues o futures sagues mèdiques. Però entendre i explicar sense complexes, des de fora de la família, perquè jo no sóc familiar. Jo no he vingut aquí per fer-me el simpàtic, sinó per explicar, intentar arribar al fons d'aquests personatges. No vull fer mal a cap personatge, sinó explicar-lo amb tota la seva complexitat, perquè això són monstres de la medicina. I entendre com són, entendre com és, per exemple, el doctor Puigvert, un altre autèntic monstre de la medicina, que va destrossar la seva família, per cert. Sí. És comprendre com s'ha produït a Barcelona, com Barcelona s'ha convertit en capital mundial, per exemple, dels transplantaments.
Com és possible això? Com és possible que el doctor Gil Vernet, l'any 1965, pogués afrontar amb èxit el primer trasplantament de ronyó a l'Hospital Clínic amb rates al quiròfan i amb una infermera dedicada a matar les mosques que hi havia en aquestes sales del quiròfan? Senyor, Déu meu. Com pot ser això? Doncs aleshores tu t'entrevistes amb el doctor Gil Vernet i t'explica el per què. Perquè té un secret. Que explica el per què es va poder produir a Barcelona i no a Madrid o a Sevilla o a Granada on s'hagués pogut, on es volia fer. Ens el pots explicar, el secret? És fàcil. El secret està als lavabos de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya. Després de 2 anys, jo sóc molt pesat, molt insistent. D'anar al lavabo. D'anar al lavabo. Molt bé. És difícil per una noia comprendre què significa, quina mena d'intimitat significa anar als lavabos públics per un home, perquè és un fet absolutament diferent i fisiològic, que tu t'encares a una paret on hi ha diversos elements que estan fent el mateix que tu. Però és el moment d'obrir conversa, de dir contar un xascarrillo, que es digui en castellà. Doncs bé, empaito el doctor Gil Vernet finalment als lavabos de l'Acadèmia de Medicina amb el secret a la butxaca. Molt bo. Que és el doctor Caralps... L'empaites allà perquè a més és un home que no li agrada ser entrevistat. No havia concedit, fins a aquest capítol del llibre, no havia concedit mai cap entrevista. Perquè l'any 65 no hi havia la legislació que permetia aquests transplantaments de cadàver a viu i per tant l'estan a punt d'empresonar. Els periodistes se li van tirar a sobre i el van criticar molt per haver fet una cosa amoral quan precisament estava donant un pas endavant perquè Barcelona es convertís en capital mundial dels transplantaments. Però bé, el secret és els lavabos, perquè en aquests lavabos li parlo de tot menys medicina, li parlo de la gran dèria d'en Gil Vernet, que són els gossos de caça i la cacera. Parlant-hi de la cacera, el doctor Gil Vernet fa un gir en la seva perspectiva que tenia cap a mi, sortim, ens rendem les mans, sortim del lavabo de la Real Acadèmia. Detall important, sí. Home, és un cirurgià, estem parlant d'una persona molt pulcra, molt sanguinària, però molt pulcra i molt culta. Sortim a fora, em mira, jo li havia parlat d'uns gossos de caça que tinc, que no és cert. El que ha de fer un periodista, El que ha de fer un periodista, ni t'imagines. Però el podies tenir. M'havia estudiat el Hara i Sedal, una revista especialitzada, i aleshores, tu el coneixes, i aleshores em diu pujo el cotxe. Pujo el cotxe en Gil Vernet, que el gran geni de la medicina, de la cirurgia espanyola i catalana, i anem ni més ni menys que a casa seva. A casa seva obre la porta i diu, ara no te'n t'espantis, se'm tira sobre un gos que es diu pròstata. Això, aquest detall també l'havia llegit. Aquest detall, o sigui, un geni de la medicina com en Gil Vernet només pot posar pròstata al seu gos. I tota la casa està plena, replena, atapeïda a les parets de banyes d'animal, de caps, de dissecats, una cosa, tot caçat per ell. El doctor Gil Vernet ha caçat tot el caçable al planeta Terra. Tant és així que fa poc, per prescripció del govern de Mongòlia, es van portar 2 porteadores a dalt d'una muntanya per caçar un os blanc, una cosa tremenda, i els va haver de portar a Collibè de retorn al refugi perquè se li ofegaven. No tan important, està a punt de fer 87 anys. I és un atleta perfecte. En un moment donat a l'entrevista, mentre estaven veient aquestes banyes penjades a casa seva, obre la vitrina de les escopetes, me'n treu una, enfoca la paret, apunta, la pròstata es posa en posició de guàrdia i el doctor Gil Vernet se'm queda immòbil, paralitzat durant més de 3 minuts. En la demostració de quin era el secret de la immobilitat i la perícia, la paràlisi del polze que li va permetre afrontar amb èxit la microcirurgia necessària per escometre el trasplantament de ronyó en aquell any 65. Ell tenia les mans i la tècnica i la immobilitat i la paciència per esperar la peça i disparar en el moment precís, l'any 65. I t'ho demostra d'aquesta manera. I m'ho demostra d'aquesta manera. M'ho demostra com demostren els grans narradors, els grans personatges, les coses, que és amb acció, demostrant-les, fent-les, no explicant-les directament. No dient jo sóc el millor, sinó jo tinc el millor polze del món, sóc un gran caçador i també un gran... En fi, tot això es va poder produir per aquest secret. Ser un gran caçador, per tant, ha volgut dir que pogués afrontar aquest trasplantament l'any 65. Impressionant.